no. Está Setsena y última final aquí a Lloret de Mar. Sí, última regata espectacular la que ens espera aquí a Lloret de Mar amb motiu d'aquesta categoria absolut masculí, final a 1.500 metres. Recordem, carrer 1, Club de Rem Santa Cristina, carrer 2, Bugadors de Cambrils, carrer 3, Rem Badalona i carrer 4, Club Nàutic Flix. Setzena final, categoria absolut masculí, final A. Adeu. Recordem, pel carrer 1, Club de Santa Cristina, pel carrer 2, Club de Camins. Vamos!
serà el guanyador d'aquesta espectacular categoria absolut masculí final a 1.500 metres. Recordem, pel carrer 1, Santa Cristina, carrer 2, jugadors de Campins, carrer 3, Club de Rem Badalona i carrer 4, Club Nàutic Flix. Asistencia y fins l'any que ve, si Déu vol.